Sallent va viure la seva tradicional mostra de productes artesanencs amb la celebració de la Fira de Santa Llúcia. Va ser aquest diumenge, al passeig de l'1 d'octubre. La fira no va parar ni l'any passat i va plegar una setantena de parades de productes nadalencs entre pessebres, tions, espelmes, roba i també alimentació. Diverses entitats del poble, així com els comerços, van fer parada en una fira organitzada per l'agrupament Roques Albes. N'hi ha més o menys el doble que l'any passat, n'hi ha unes 70 paradetes i la majoria és de gent de fora de Sallent. Però doncs, estem contents perquè cada cop s'anima més gent d'aquí del poble a posar la parada aquí. Els visitants van poder seguir el recorregut circular i les parades d'artesania es van completar amb actes culturals i lúdics per a totes les edats. L'any passat ho vam haver de fer aquí per mesures Covid, era més... Bueno, era recomanable fer-ho aquí i vam passar, a nosaltres ens va agradar molt com a agrupament Roques Albes i vam passar una enquesta als firaires que havien participat i així a gent del poble també perquè ens contestés si els havia agradat més la fira aquí o a la plaça i als carrers. I la majoria de persones van decidir, bueno, ens van contestar que aquí el parc era més acollidor i per això ho vam fer. Tot i que sabem que també té contres, que és com que els comerços queden a l'altre costat, però bueno, també tenen l'oportunitat de treure parades a fora al carrer i hem muntat una xaranga que passa per la vila, per animar el poble. Una de les activitats que recupera és la Cercavila de Cultura Popular, la qual va ser estàtica l'any passat i aquest any va comptar amb la participació de diferents entitats culturals del poble.